Capítol 1. Després de passar 10 anys al camp, torno a ser a la ciutat on vaig néixer, assegut a taula per sopar, envoltat de vells amics. Tots rondem els 50, i els més joves de la concurrència ja han passat la quarantena o la freguen. Ens sorprèn que no hàgim envellit des de l'última trobada. És cert que el gris comença a fer-se visible a les barbes i a les temples, però també n'hi ha alguns que han rejuvenit des de l'última vegada i reconeixen que quan van fer els 40 es va produir un canvi notable en les seves vides. Se sentien vells i es pensaven que la vida ja s'acostava al final. Van descobrir que tenien malalties que no existien, les sobremànigues els tibaven i els costava posar-se l'abric.